Càrregues policials desmesurades. Centenars de persones que volien passar-ho bé i han acabat ferits de per vida. Avui al Tu Denuncies la cara més violenta dels Mossos d'Esquadra. Què tal? Molt bona nit, com estan? Des d'ara i fins les 10 els saludem. Avui dijous tenim un programa molt interessant. Avui veurem la cara més violenta de la policia que actua a casa nostra. Vostès ja ho sabran i ja ho hauran vist. Les celebracions, els títols que ha assolit el Futbol Club Barcelona encara porten molta polèmica. La Lliga, la Copa del Rei i la Champions han deixat quantitats de diners que ha de pagar l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona per encara solucionar i arreglar tots els desperfectes. Doncs bé, a banda d'això, avui també parlarem amb persones que han estat tocades, agredides pels Mossos d'Esquadra. Estaven tranquil·lament de festa celebrant la victòria del Barça i han acabat greument ferides de per vida. Avui coneixerem testimonis de primera mà i també els hi explicarem tot el que va passar. A banda d'això, també coneixerem quina és la resposta que ha donat la policia de casa nostra en aquest programa. Els hi expliquem a continuació. Primerament, nosaltres volem conèixer l'actualitat, que és el que és notícia avui dijous. Alessandra Martín, bona nit. Bona nit, Miquel. Comencem nosaltres. Anem a centrar-nos a primera denúncia que hem conegut avui, i és que Sanitat denuncia que molts marcapassos, atenció, poden ser falsos. Sí, així ho ha informat el Ministeri de Sanitat després d'haver rebut una notificació d'una de les empreses més importants del sector en marcapassos, concretament de Medtronic. Ells asseguren que han fet una revisió d'alguns marcapassos i que hi ha un alt risc de que marqui un error. Segons aquesta empresa, asseguren que només hi ha 606 marcapassos actius, però el Ministeri de Sanitat eleva aquesta xifra fins a 1.085. Així doncs, l'empresa ha recomanat a tots els metges que identifiquin els seus pacients i que aconsellin, sobretot, demanar una cita en cas de desmais o marejos. Molt important, eh? Molt important, i a més, de fet, hi ha hagut 2 morts, l'empresa ha reconegut que hi ha hagut 2 morts que encara cal estudiar si realment ha estat per un mal funcionament d'un marcapàs, però s'ha de mirar sobretot aquests pacients que tinguin aquesta marca de marcapàs. És una submarca de Medtronic, que és Kappa i Sigma, sobretot, que vagin al metge per revisar-ho. També ha dit la ministra de Sanitat que no en tots els casos s'haurà de fer un canvi d'aquest producte, i sobretot perquè no és sempre hi ha molt risc en canviar un marcapàs, i que aquests tipus d'aparells tenen una vida determinada i sempre s'han de revisar, i no totes aquestes persones que tinguin aquests marcapassos els hi passarà alguna cosa, però en tot cas nosaltres des d'aquí recomanem que vagin al metge a mirar-s'ho. Doncs sí, molta atenció en aquest tema que realment és preocupant quan afecta a la salut de les persones. A banda d'això, la crisi també avui hem conegut que fa incrementar el nombre de denúncies falses. No seran les que hi ha en aquest programa, els asseguro. No. La picaresca torna amb la crisi, i les asseguradores han denunciat que molts clients estan intentant cobrar la seva pòlissa d'una manera fraudulenta, i recorden que això és un delicte tipificat com a estafa. I, per tant, tant els Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, totes les forces de seguretat han firmat com un conveni d'intercanvi d'informació amb les asseguradores per tal de frenar aquest tipus d'estafes, i que avui dia és molt comú i va en augment. I sobretot, tu saps quina és l'estafa més comuna per cobrar la pòlissa? Passa palabra, no? No, jo que sé, que se t'ha cremat la casa, no sé. L'automòbil. L'automòbil. Hi ha molta gent que aprofita això. Clar, hi ha molta gent que li han robat coses de dins i al final sembla ser que no li han robat res. Sí, recordar que això està tipificat com una estafa i que no és broma. Molt bé, una altra notícia que avui hem conegut, i és que el fiscal demana 18 mesos de presó a una mare que va fer fora
de casa al seu fill. Sí, una mare s'enfrontarà a la petició del fiscal de fins a 18 mesos de presó per no deixar entrar a casa el seu fill de 15 anys. Ella assegurava que volia donar-li un escarment, ja que és un fill bastant problemàtic. A més, el fiscal està demanant la inhabilitació de fins a 4 anys a la seva pàtria potestat per un delicte d'abandonament del seu fill. El fiscal, en el seu discurs d'acusació, ha assegurat que és una situació bastant freqüent, que el nen moltes vegades no dorm a casa perquè la seva mare el fa fora i tot i així la mare assegura que no, que és un noi problemàtic i que només el volia escarmentar. És un cas semblant com la típica polèmica de la bufetada. En breus minuts coneixerem les dramàtiques conseqüències de diferents persones que han quedat tocades de per vida degut a la càrrega policial dels Mossos d'Esquadra en les diferents celebracions de la Champions. Estan repartides arreu de tota Catalunya, des de Reus fins a Lleida i també passant per Barcelona. Avui tindrem casos a plató i també coneixerem diferents històries a través del telèfon. Què és el que t'ha passat? Home, la meva denúncia basaria en una forta actuació dels Mossos d'Esquadra anant-se'n bastant de la seva mà perquè, bueno, ja em veus a mi com estic, o sigui, són 3 celebracions, són 3 afectats molt greus, més un altre, em sembla que hi ha, i bueno, la meva denúncia seria que parés tota aquesta desproporció dels Mossos cap a les persones. I, sobretot, demanar, si us plau, a la gent que si ha estat afectada, que si han hagut 200 herits afectats per als Mossos, que no s'amaguin i que donin la cara perquè a mi em falta un ull i estic una miqueta bastant sol amb això. O sigui, que denunciin. Vostè se sent sol? Home, em sento sol. Però per què creu? Per què creu que... És molt ràpid. Tu pensa que l'última Copa de Champions... L'última celebració de Copa de Champions van haver 200 ferits. O sigui, d'aquests 200 ferits hi ha un que va perdre un ull i jo no sé exactament les denúncies que s'han fet, però no crec que siguin més de 10. Llavors, què passa? Que la gent no denuncia. Si la gent no denuncia, els Mossos continuaran amb la porra en la mà. Per què? Perquè com no hi ha res que s'esqueixi, seguiran actuant així. A veure, això només el dia de la Champions. Ja no dic més dades perquè tampoc no sóc un ordinador, ni tampoc no vinc amb res preparat ni res a les mans, però que és una desproporció molt, molt, molt gran. Ells pensen que diuen, sí, clar, vam fer 150 i pico de denúncies, però bueno, de denúncies de detencions. Ells sí que busquen el número, entens o no? En canvi, els afectats que han hagut, és un número molt baix. Després també m'agradaria conèixer, tal com van anar els fets. Jordi, tu vas rebre un impacte d'una pilota de goma, no? Sí. És així? Vas rebre l'impacte? Vaig rebre l'impacte directe d'un impacte de bola, sí, d'un dispar de bola. Jo, per mi, la meva opinió és que va ser directe. Com van anar els fets, Martí? Vostè estava amb el seu fill? No, ella estava a casa, no. Vostè estava a casa i vostè rep alguna trucada? Estava a casa descansant, dormint ja a aquella hora, i em van trucar des de l'Hospital de Vall d'Hebron, que vingués urgentment, que el meu fill havia tingut un tret. Naturalment, el sol fet d'explicar-m'ho ja va causar una impressió molt gran, quasi em vaig desmaiar, i després, quan el vaig veure, que no sé si ara em podeu passar les fotografies també que us he fet. Sí, tenim nosaltres diferents fotografies per veure aquests moments que va patir. Aquí l'estem veient en aquests moments. Déu-n'hi-do com està... Impressionant arribar allà. T'ho expliquen i et diuen això que ha passat. Clar, i vostè quan arriba a l'hospital i veu el seu fill així... Com, perdó? Vostè quan arriba a l'hospital i veu el seu fill així, què és el que... com reacciona? Què és el que pensa? No t'ho puc explicar, perquè t'explicaria un cas meu i llavors fas una comparança amb el que a mi m'ha passat i el que li ha passat amb ell. Ell té tota la vida pel davant, veus el seu futur, veus el seu problema laboral, molt important també, perquè ara ell quedarà amb un grau de minusvalia. Veus tot això i se't fa
un món tan estrany i de veure aquest futur que és inexplicable. El que està clar, Jordi, és que a tu t'ha canviat la vida. Home, doncs sí, la veritat és que sí. O sigui, això és una cosa que la frase ho diu tothom, que és una frase molt... Anem a fer una breu pausa per la publicitat, 5 minuts. Nosaltres tornem coneixent més àmpliament el cas del Jordi i també d'altres casos que hi ha arreu de Catalunya. No marxin, fins ara.